Quina és la diferència entre l'hijab i la shayla? Quina és la festivitat més destacada del calendari jueu? Com gestionar la diversitat religiosa a classe? Són algunes de les preguntes a les que busca resposta la nova guia per al respecte a la diversitat de creences als centres educatius. La Direcció d'Afers Religiosos de la Generalitat ha presentat una edició actualitzada amb 5 blocs temàtics pels professionals de l'educació: les festes religioses, la indumentària, el currículum escolar i, com a novetat, el dol. El contingut d'aquesta guia, elaborada amb la col·laboració del Departament d'Ensenyament, ha estat presentat en format lúdic, amb un joc de taula desenvolupat pel col·lectiu Irènia, que ha servit per debatre coneixements i experiències entre assessors de llengua i cohesió dels centres educatius. És una manera molt pràctica de reflexionar i, a més, surten molts debats, moltes reflexions en les quals mai no hi havíem pensat i, sobretot, mai no havien compartit. I el que, per un costat, els tècnics podem conèixer, és una realitat, però, per l'altra banda, els professionals, en funció del tipus d'alumnat que tenen, de vegades tenen opinions i experiències diferents que són molt enriquidores de compartir. Amb l'objectiu d'avançar caselles per arribar a un espai comú al centre del tauler, el joc posa a prova els educadors en matèria de lleis, tradicions o solucions a conflictes religiosos. És molt divertit perquè realment a l'hora del joc la gent ens sentim més còmodes per treure el que tenim. Si a vegades tens aquesta sensació que estem jugant, doncs podem divertir-nos. El somriure surt molt més fàcil, les coses ja no tenen aquesta importància, aquest pes que a vegades tenen quan t'has de presentar i tens la por de igual quedaré malament, igual no sabré què. És un joc. I al final, si el joc és no competitiu, ho fa encara més fàcil d'admetre que, home, aquí realment no en sé res. I el no saber res és la base filosòfica d'aprendre-ho tot, no? De moment, el joc es fa servir en sessions de formació del professorat, però podria ser aplicable a les aules per fomentar el dret a la llibertat religiosa i aprendre a compatibilitzar-la amb la vida escolar basant-se en el diàleg. Aquest tipus d'activitats el que han permès és reflexionar sobre situacions que en el dia a dia potser no tens temps, has de reaccionar, i aleshores et permet anticipar i buscar solucions a priori a situacions que probablement després ens trobarem a les aules. Hi ha un dret fonamental que s'ha de respectar, que els responsables de l'educació hem de tenir en compte i hem de conèixer, que és el dret a la manifestació religiosa, o bé en l'endumentària, haver de manifestar-se des de la seva religió, i també un altre dret fonamental, que és el dret a l'educació. Aquests dos drets són drets, com ens han explicat, que estan en el mateix rang, i quan es produeix un conflicte, doncs s'ha d'intentar resoldre mitjançant el diàleg, de manera que es pugui fer prevaldre, si pot ser, tots dos. La guia per al respecte a la diversitat de creences als centres educatius vol consolidar-se com un document de referència dins la comunitat escolar per afrontar els reptes que presenta la diversitat religiosa en l'espai educatiu i aprendre a potenciar la riquesa que ofereix. Els professionals es van formar fa 10 o 20 anys en una facultat. Es troben ara que la realitat, l'alumnat que tenen és diferent del que havien, pel que s'havien format, però és que sobretot han de preparar aquest alumnat per una societat futura que encara serà diferent. Per tant, més important que tenir coneixements sobre les diverses tradicions i saber cada element, cada forma de vestir, cada petició què és, sobretot el que és més important és que mestres i professors sàpiguen adaptar-se en aquesta novetat. És una gran sort ara mateix que podem viatjar pràcticament sense moure'ns, perquè tenim tantes persones que ens venen de cultures diferents que ens poden donar vistes i visions tan plurals i tan complexes que abans ni les ho imaginàvem, no? Això, clar, és un gran que positiu, i òbviament la part negativa és que nosaltres també ens hem d'esforçar, perquè si vas de viatge i només et deixes portar amb l'autobús, amb el guia, damunt avall, poca cosa hauràs vist. I així també, a la vida diària del nostre país, el que hem de mirar és esforçar-nos per realment aprofitar tot el potencial que tenim a davant nostra.
La guia per als professionals de l'educació es distribueix en format imprès als centres educatius d'arreu de Catalunya i, a més, es pot consultar a la web de la Direcció d'Afers Religiosos, una versió que es va actualitzant periòdicament. També es poden trobar guies sobre la diversitat de creences en altres àmbits com sanitat o el sector penitenciari i pròximament se n'editarà una pels espais funeraris.